pena. De València és una cosa que s'ha de dir. No val la pena, és una llàstima del museu. Bé, en física recreativa també se pot fer docència. Parlo de física perquè soc físic, ja me tira cap a la física. Parlo de física perquè soc físic, hi ha un llibre molt bo de dos professors argentins de física recreativa. Jo utilitzo la paraula recreativa en el sentit de recrear, tornar a crear, anem a tornar a fer les coses i també de recrear, de passar-s'ho bé. Anem a passar-ho bé, sense més problemes, passar-ho bé. Així que les dues coses tenen cabuda, tornar a crear i passar-ho bé. En la Universitat de Granada, Miguel Cabrerizo té un curs de física recreativa de fa anys i jo en la Universitat de Murcia tinc un curs des de fa 2 anys de física recreativa que va molt bé, la veritat és que es matricula gent de lliure configuració i la gent aprèn molt bé i a mi me dona molta feina perquè els experiments no estan preprogramats, van una mica, cada xiquet ve un dia gent de quart de físiques i gent de primer de medicina. De quart de físiques, fixeu-vos que li costa més entendre el que és un experiment senzill. Els que venen de primer de medicina, com venen de l'institut, tenen una formació més generalista, enseguida el de física, si no le dones la hamiltonià o no le dones una cosa d'aixes, quan el que és una cosa, una boleta que cau i punt, s'ha acabat. Li costa més a la gent de quart quan ja està molt ficada en el seu tema. Però bé, però dona molta feina, però és molt gratificant, el curs de física recreativa. Rafael, 3 minuts. 3 minuts, pues no acabem. Hi ha una revista, que podeu mirar-la i acabe ràpidament. Bueno, lo de esto sí que lo voy a decir. Para mí lo de la física recreativa es como la ricoposta de l'ensenyament. Tornar a ensenyar utilitzant materials d'arrel, de no inventar-se res de nou, està tot inventat, però utilitzar materials, diguem, nasolans. Botella de plàstic no ho vaig a fer, me vaig a saltar moltes coses i vaig a tancar en experiments, esto podeu veure-lo, és per a tot el que serveix la física, baldufes. Aquí tenim una baldufa, una trompa, que diguem de la trompa de tota la vida, i tu ja saps esta pregunta, perquè la trompa no se manté en equilibri estable, no se manté, o sí, se manté en equilibri estable, dinàmic, però apareix una altra pregunta, per què fa els colors, per què els sense la llum? On està el que activa el circuit? Pues si la pregunta se mira, però bueno, deixa la pregunta que no tinc temps. Este experiment del Gallato, un reine, aquest experiment està explicat en molts llibres, però Sommerfeld part de la física teòrica, però explica formalment, se poden explicar formalment els experiments, l'arma de bé, per què no se cau? Jo moc només que un dit, i per què no se cau l'altre? Se junten sempre en el centre de massa, és una qüestió de fricció, se pot explicar així, o torques, parells de força, no m'entretinc més. Este és el que jo li faig, o li feia la meva sogra tot el cap d'any, no sé si el veureu del final, és una tassa, lo feia la tassa d'ella, una tassa de regal bonic, d'aixòs que li fan quan se casa una tassa, un fil, una boleta molt xicoteta i un palet xinès. El palet xinès, el poso aquí, és perquè fa exòtic, però s'ho podria fer un llibre, un llapis, i no faig cap cosa, millor que no faig cap cosa, faig així, i el que faig és convidar-vos a que contem 1, 2 i 3 i soltem perquè no tinc temps, però no passa res. I no puc repetir perquè no tinc temps. No passa res, però per què? Doncs allò teniu, és un pèndol, l'important és el pendolet xicotet, això, la boleta xicoteta, esta. És un pèndol. Quan més llarg és, més lent va, però s'acurta degut a la caiguda lliure tan ràpidament que s'enrotlla. I a més, el bonic d'això és que se pot formalitzar matemàticament. Tot com dona l'assignatura de física computacional, a més de física recreativa, una equació diferencial, bueno, la física és una equació diferencial, però tenen ambient, tot això s'ha de contextualitzar, s'ha de dosificar i s'ha d'explicar als menús d'una manera i als llargs de l'altra. I aquí teniu l'explicació en equacions diferencials, això és lo d'allà, és la boleta, com cau, s'enrotlla, i això és com va caient la tassa. I ara, per acabar, perquè m'han dit que acabe, esta és la música. Aquí teniu, podeu fer vosaltres, a veure, ahí. Així que, veieu el puntet, acabe, no puc entretindre més, m'agrada parlar més, però bueno, el temps és el que és i s'ha acabat. Així que anem. Esteu veient el so. Això és figura de Bisanyú, si voleu. I en què està fet? En paper higiènic. Que és una cosa que a Xile li agrada molt, la part escatològica. Paper higiènic i un globus i un trosset de vidre de dona, de vidre d'estil de dona, perquè més a poquet. Ja està.
Ja he acabat. Tu xerra que jo també. Xerraré poquet. Moltes gràcies. Pensa que ha sigut molt recreatiu per a tots, no? Molt entretingut. Bé, si hi ha alguna qüestió, alguna pregunta per a Rafael? Si no me pregunto, jo pregunte quin ciri s'apaga abans quan tapen. Vale. El de baix diuen, vale, és una opció, però podeu preguntar. Mentrestant, quan s'apaguen els 3 ciris, s'ha acabat la història. El CO2 és més dens que l'aire, però el calent és més alt. I per això la gent diu que els incendis cap a terra. O sigui que això, ciència recreativa, és estimular l'interès, entendre com funciona i aplicar-lo. Molt bé, moltes gràcies, Rafael. Bé, i donem pas ja